Avui els 6 ajuntaments de la comarca del Garraf comencen la distribució de la primera gran part de targetes Moneder que hem rebut al Consell Comarcal del Garraf. Per tant, el més important és que avui les famílies beneficiàries de les beques menjador esteu pendents de les indicacions que rebreu dels vostres ajuntaments, que seran els encarregats de fer la distribució d'aquestes targetes Moneder que venen precarregades amb aquests 40 euros corresponents a les primeres 2 setmanes de tancament dels centres educatius i que podreu utilitzar en qualsevol establiment d'alimentació. Hem d'explicar-vos que durant aquests dies previs, des del Consell Comarcal del Garraf, els serveis socials, també el Servei d'Educació, conjuntament amb els serveis socials de tots els municipis de la comarca, hem fet una feina conjunta, intensa i coordinada, i que des del Consell Comarcal del Garraf hem insistit reiteradament als departaments corresponents de la Generalitat per facilitar l'operativa del lliurament d'aquestes targetes Moneder d'una manera segura. Volia, doncs, en aquest punt fer un especial agraïment a tots els regidors i a les regidores, però especialment també a tots els equips humans, a l'equip humà del Consell Comarcal i, per suposat, a tots els equips humans dels ajuntaments en l'àmbit i en les matèries de serveis socials i d'educació que hem estat treballant i parlant durant aquests dies. Dir-vos, doncs, que hem garantit el que entenem que és important en aquests moments, i és que les famílies no us hagueu de desplaçar del vostre domicili per rebre aquestes targetes Moneder, i per tant important que esteu pendents, com us dèiem, de les indicacions que rebreu dels vostres ajuntaments. I recordar-vos finalment que des del Consell Comarcal continuem insistint perquè en la màxima celeritat possible puguem rebre la totalitat de les targetes Moneder per donar cobertura al 100% dels nens i nenes que són beneficiaris d'aquestes beques menjador, i ens diuen que això serà ràpid i que en aquests propers dies quedarà cobert al 100% i la totalitat d'aquestes targetes Moneder. Per tant, recordar la importància d'estar avui pendents d'aquestes indicacions dels vostres ajuntaments que comencen el lliurament als vostres domicilis d'aquestes targetes Moneder.